La Lliga de Llibres és un projecte que ja fa molt de temps, fa uns 10 anys aproximadament, que es va començar a fer aquí a Viladecans amb les escoles i amb l'alumnat de quart de primària. Llavors és un projecte que consisteix en motivar els alumnes al tema de la lectura. Es presenten 10 llibres a les aules i llavors cada nen de forma lliure tria el llibre que vol llegir i han de fer unes preguntes relacionades amb aquest llibre, que nosaltres li diem les bones preguntes. Penso que és un projecte que és molt maco de cara amb els nens i que també necessitem la implicació a nivell de les famílies. Els llibres els nens els acullen amb molta il·lusió i és un projecte que també ajuda als nens que li costa més la lectura a engrescar-los i a motivar-los força. Aquest projecte consisteix en que els nens han de fer de cada llibre llegit 4 preguntes i amb aquestes preguntes es fa una selecció entre els mestres de totes les escoles de Viladecans. Aleshores els nens fan com un concurs, una lliga de llibres entre les diferents escoles de la localitat. A veure, és un projecte molt motivador per ells, perquè es treballa en molts aspectes, no només a l'aspecte més curricular, que és la comprensió lectora i la lectura en general, sinó també saber adreçar-te a altres companys, entendre que jugar no sempre vol dir competir. Es treballa amb valors que tenen a veure també amb el respecte envers la persona o el company que perd i el company o l'escola que guanya. Des de l'escola també es potencia el treball en equip, el treball cooperatiu per decidir quines són aquelles bones preguntes i nosaltres com a centre entre les dues classes també fem com una mini lligueta que posa els companys en tessitura del que es poden trobar quan arriben a competir, a jugar amb les altres escoles de la localitat. A mi la Lliga dels Llibres em sembla bé perquè és com que entre les classes tenim que col·laborar per poder contestar les preguntes i en recordar-nos bé de les preguntes. A mi m'agradaria llegir-me Les societats dels exploradors perquè com que té misteri i m'agradaria veure tot això de la torre i els tresors. A mi la Lliga dels Llibres em sembla molt bé perquè és un aprenentatge per poder llegir una mica millor. Ara m'estic llegint El jardín de los gnomos i el pròxim que m'agradaria llegir és el de la Júlia i la casa de les criatures perdudes. Me'n vull llegir perquè em sembla interessant llegir tot això de les criatures, el medi ambient i aquestes coses.